A mitjanit, la ciutat descansava de l'intens tràfic diürn mentre una tempesta anava prenent cos i uns núvols de plom cobrien Empòrion. Amb els estels tapats i la lluna nova, imperceptible, el cel oferia una penombra absoluta que només es troncava de tant en tant per la intensa resplendor d'algun llampec abrivat. Òria, però, no necessitava cap astre que l'il·luminés el camí. La vella esclava coneixia els carrers emporitans a ulls clucs i havia viscut tota la vida. Una vegada més, s'adreçava cap a l'estoa de l'àgora, l'espai porticat que durant el dia vessava de gentada i que en aquella hora devia romandre deserta. Va anar cap a un racó concret, després de comprovar amb la mirada, avesada a la foscor, que no l'observaven. Ningú no li hauria dit res, ja que cap llei prohibia abandonar les criatures, ni tampoc que se n'apropiés qui les volgués vendre o adoptar, però preferia que no hi hagués testimonis.